Hola, bon dia. Sóc en Sergi Danés de l'Institut Abat Oliva i actualment estic cursant el segon curs del grau mitjà de gestió administrativa. Hola, bon dia. Jo sóc la Gala Comerma i igual que el meu company estem estudiant junts i anem a la mateixa classe del mateix institut. Nosaltres, com ha dit, estem estudiant un grau mitjà d'administració que, tant a ell com a mi, és una cosa que ens agrada molt i que no esperàvem que ens apassionés tant i que ens agradés tant i ens ho passem superbé a les classes i estem aprenent moltes coses. I a més, a part de tot això, també sempre fas nous companys, a part dels que tens d'ESO, i és una experiència molt enriquidora, la veritat és que sí. A mi, personalment, el que més m'agrada d'aquest curs, doncs és l'assignatura que fem d'empresa aula, que és una assignatura en la qual un grup de companys de classe, doncs, crees una empresa virtual, evidentment, és tot simulat, i doncs allà fas operacions amb altres empreses que també estan a dintre d'aquesta plataforma i doncs així és la manera que comencem a veure una mica com funciona una empresa, el fet de comprar, vendre, si ens falta finançament, com ho hem de fer. És per aprendre una mica, no sé, i tu, Sergi? Jo personalment sóc més de comptabilitat, sempre m'ha agradat molt això de saber, és divertit perquè tens tot un llistat de comptes i t'has d'aprendre com la mecànica de cada compte, no? Com deia el nostre professor, és com un joc, no? I has de saber les regles i a mi sempre m'ha agradat això. I llavors, a mi, per exemple, el que menys m'agrada, no sé si estaràs d'acord amb mi, és empresa i administració. O sigui, literal, és la pitjor assignatura del món. Jo estic d'acord amb tu, empresa i administració. És com totalment diferent del que fem. O sigui, és aprendre més que res lleis i a mi, aquestes coses no. Sí, és més la part jurídica de les empreses, Sí. no? Clar que a la fi al cap també, com que aquest cicle va destinat en el món de les empresarials, ja has d'acabar passant i poder és És, l'assignatura sí, és més... l'assignatura una mica més feixuga, perquè les de més són totes superdinàmiques i que, no sé, són entretingudes i l'hora de classe doncs et passa superràpid. Sí, estic d'acord amb No? tu. I tant, i tant. Sí. I llavors el tema que tenim el superavantatge doncs d'haver estudiat un grau mig és el fet de que el segon curs, o sigui el que estem fent nosaltres, ja ens incorporem a fer les pràctiques en una empresa. Eh que sí? Sí. Actualment tots dos estem fent pràctiques. Sí, i estem en unes empreses molt guais i la veritat que ens tracten superbé, ens cuiden, es preocupen també per nosaltres i s'adapten molt bé en els horaris. I el fet de fer pràctiques és una manera que tenim com de fer un pas ja cap al món laboral, saps? Que comences a veure I tant. com funciona tot, saps? No sé, comences a veure que no és tan fàcil entrar al món laboral i que no és com anar a l'escola, saps? Que has de demostrar que realment vals i que realment saps fer les coses. Però no sé, Sí, a mi sí, m'agrada molt sí. fer pràctiques, A mi no? també, de fet, és l'experiència més, com has dit tu, Gala, el que més s'assembla al món laboral, no? Perquè al fer pràctiques també, tot el que has fet a classe, tot el temari, tot, realment el veus reflectit a el que és la vida, bàsicament de treballador, perquè clar, jo ara per exemple estic en una gestoria, també remenen molt també el tema de lleis jurídiques, llavors doncs la comptabilitat dels clients i proveïdors, tot ho engloba, no? Des de també el tema financer, que és molt important en les empresarials, no? I ho acabes veient tot el que és, i a més jo he tingut sort de que m'ha tocat un lloc que estic molt a gust, la veritat, i aprenc moltíssim en pràctiques. Jo, sincerament, recomanaria aquest grau que estic fent jo. No sé si a tots els instituts és igual o no ho sé, però jo de veritat que a mi m'agrada molt i l'any que ve tinc pensat seguir estudiant sobre això d'administració i finances i poder fer un grau superior i seguir-me formant i ja no per tenir més sortides laborals o el que sigui, sinó perquè m'agrada molt. I és una cosa que m'interessa saber i saber més sobre el tema per poder ser millor, saps, encara? I tant, i tant. Jo també aquest grau el recomanaria perquè tothom que li agradi empresarials, jo crec que és un grau molt, molt enriquidor personalment i com a estudiant de fer, perquè, per exemple, aviam, nosaltres d'informàtica, en molt poc temps, hem après molt com funcionen els programes, el Word, l'Excel, el PowerPoint,
I vulguis o no, també, encara que facis una altra feina, si no t'acaba agradant això, també ho fas servir. O, per exemple, si acabes sent un treballador autònom, que n'hi ha molts avui en dia, doncs saber-te portar la comptabilitat o una mica els números o el que és de, els impostos que has de pagar, també per aquesta part jo crec que també t'ajuda molt aquest cicle. Sí, vull dir sí, que... totalment d'acord amb tu, Sergi. Si us agrada fer alguna cosa d'empresarials, ADE o comptabilitat o això, realment és un cicle que val molt la pena. Sí, perquè és això, pot servir per a alguna quotidià a la vida, vull dir, sempre pots necessitar saber fer la comptabilitat, no sé, hi ha gent que es porta la comptabilitat de casa seu, vull dir. La veritat, sí, sí, sí. No sé, és algo que és interessant i que a part d'això, ja com a estudiant, de voler-te dedicar a això és una cosa que té moltes sortides, perquè pots ser des de gerent de recursos humans d'una empresa de supermercats, per exemple, com pots estar treballant doncs, en una gestoria o en un ajuntament de recepcionista. Vull dir, tens sí, un ventall superampli de llocs de treball que hi ha, per tant, o sigui, tens el mercat laboral bastant obert. Sí, i si t'agrada, doncs... encara I millor, tant, saps? Vull dir, jo recomanaria a qualsevol persona que si li agrada una mica això, que vingui aquí amb nosaltres. I a més, llavors molta gent es pregunta per què un grau, no? Per què triar un grau superior o un grau mitjà i no bueno, el batxillerat, no? Seria en aquest cas. Doncs, per exemple, un avantatge també que tenen els graus és que molts llocs que tu fas pràctiques, poder els hi agrades i et contracten, temporalment o indefinit, però et poden contractar, no? I també, doncs, és això l'avantatge del grau, que fas les pràctiques, veus molt el que és i ho veus molt aplicat a la vida real. A més també, com que almenys ara per ara no són tants alumnes, també permet que els professors estiguin més centrats en tu. Sí, perquè nosaltres som un grup bastant petit i els professors en plan poden estar molt pendents i si hi ha qualsevol problema o així, doncs ens poden ajudar. I també referent a les pràctiques que has dit tu, que bueno, igualment que l'empresa no se't quedi, tu has estat, vull dir, durant un munt d'hores has estat treballant allà, has après molt i és una experiència que tens i que potser en aquella empresa no et volen, però en una altra sí i gràcies doncs, a tenir el grau mitjà i les pràctiques doncs, és una experiència més que tens. Tant jo com la Gala us animem a que estudieu el que us agradi realment perquè acabareu treballant molts anys de la vostra vida i a la fi al cap és l'important, no els diners que faràs, ni la casa que tindràs, ni el cotxe, no? També és estudiar el que t'agrada i el que et motivi. No? I en aquest cas, doncs, vas progressant, mica en mica, vas fent, estudiar el que t'agrada, treballar, perquè vulguis o no, has de treballar, no? Sigui batxillerat, sigui una carrera universitària, sigui un grau mitjà, has de treballar. I per tant, doncs, us animem a que estigui el que us agradi i molts ànims per fer la feina que toca.